Bon dia, així és. Les barreres del túnel de Sóller ja sí s'aixecaran definitivament la setmana que ve. El Tribunal Superior de Justícia de les Balears ha aixecat la suspensió cautelar del rescat del túnel de Sóller. Ho fa tenent un recurs del Consell de Mallorca després que els tribunals paralitzassin el rescat del túnel a instàncies de la concessionària. La consellera de Territori, Mercedes Garrido, i el president del Consell, Miquel Ensenyat, han dit que el rescat salda un deute històric amb els ciutadans de la Vall de Sóller i també amb els de tota Mallorca. Diuen que avui és un dia de satisfacció màxima. Ara el que fan els pèrits del Consell és recalcular l'import que han de pagar la concessionària perquè els 17,4 milions d'euros fixats fins ara eren en data dia 1 de setembre. Per tant, la quantitat que es pagarà la concessionària serà lleugerament inferior. Diuen des del Consell que tenen els doblers reservats, que només cal fer l'ingrés a la concessionària i diuen que el rescat, ara ja sí, és definitiu perquè no hi cap cap recurs de la concessionària. Quan se va inaugurar el túnel de Sóller ja fa bastant d'anys, en Canyella va dir una frase que va ser un poc mítica, que va dir: a partir d'ara disfruteu-lo. Però no volia dir exactament disfruteu-lo, volia dir exactament pagueu-lo. Per tant, jo crec que ara sí que en aquest moment podrem dir a tota la gent de Sóller, de la comarca de Sóller, disfruteu-lo. Amb igualtat de condicions que ho faran els altres mallorquins. L'únic que necessitàvem en aquest moment és posar en marxa, signar el contracte de manteniment del túnel, anar en el túnel a fer la recepció de les instal·lacions que ja està preparada a finals del mes de setembre, pagar i recalcular el pagament. Serà, com dèiem, l'aixecament de les barreres la setmana que ve, però la consellera de Territori, Mercedes Garrido, no s'ha volgut aventurar en quin dia en concret serà. Com vos hem explicat, d'una banda, perquè ara s'ha de recalcular quin és l'import que paguen a la concessionària i d'altra banda, perquè amb la suspensió del rescat el mes d'agost també es va suspendre el contracte de manteniment. Per tant, ara s'han de reunir a la Unió Temporal d'Empreses que s'encarregarà i activar-lo. Això sí, el rescat del túnel de Sóller depèn ara purament de tràmits administratius.